digueu, es diu Som. Aquesta és la portada del llibre. No tinc cap problema en mostrar-vos la portada del llibret abans d'ara perquè creguem que és molt bonica, ens identifica molt el que volem desgranar dins del llibret. I enguany, per primera vegada, el llibret l'ha maquetat un faller de la nostra falla i estem molt contents. El llibret, ara farem-vos presentarà-lo al dissenyador i vos explicarà un poc el que significa la portada. Vale? Bon dia. Em dóna molt de gust reprendre aquestes presentacions del llibret. L'última vegada va ser l'any 2020. Jo avui, quan vos veia entrar a tots, pensava, ja vivim en una normalitat i ja venen les falles, no? En primer lloc, és tot un plaer veure-vos de nou. I sense més preàmbuls, com deia Vicent va encomanar a Miguel Ibars Cardona, que realitzara la portada del llibret. Però com Vicent Agossarat i Miguel més van decidir que no sols farien la portada, sinó que maquetaria el llibret absolutament tot. Nosaltres hem fet un ús i un abús de Miguel, i este és el resultat. Miguel no està avui així, perquè ell és a Xina. Ell no li importa fer les coses i deixar-nos-les, no té un problema. Però li van demanar que ens diguera què volia dir Som i quin era este disseny. I ell em va dir, pues jo te ho escriuré, però és tan xulo que quasi vaig a llegir-ho, perquè jo no soc tan erudita i no tinc nivell per explicar-ho. M'estima més llegir-ho, en ulleres, perquè ja no puc llegir sense ulleres. La proposta del disseny del llibret té com a objectiu principal tractar de reflectir en el disseny l'essència i el contingut d'aquest. Quan algú llig i fulleja el llibret Som, els articles, les opinions i els diferents punts de vista, s'adona que podem ser de moltes maneres, totes vàlides, totes diferents, però totes úniques, formant totes plegades una manera de ser, una manera d'entendre i viure la vida. És aquí on rau el leitmotiv del disseny. És en tractar d'articular un lligam entre allò que som i el seu paral·lelisme amb els colors, que poden ser variats, únics, barrejats, visibles com les aquarel·les, que quan s'hi ajunten, quan els extrems de dues gotes d'aquarel·la es toquen, s'hi fusionen per sempre. Impossible dissociar-les de nou, però a canvi ofereixen una nova tonalitat única i especial, com el que són. És aleshores els colors i el mode en què el poden barrejar el fil conductor del disseny del llibret, els quals, a més, acompanyen el text com no pot ser d'una altra manera i tracten de transmetre visualment allò que els textos pretenen contar-nos, actuant com a potenciadors de les emocions, sobrietat, al·lèrgia, dolçors o inclòs localitzant espais i llocs. Hi ha colors que ja identifiquem amb les causes concretes, el feminisme o la lluita contra el càncer de mama. Alguns que ens parlen de dies grisos, de pèrdues, i en canvi altres que ens parlen de seure a taula i brindar amb vi. Complementàriament, s'ha procurat realitzar un disseny net, clar, de fàcil lectura i que sempre respectarà la intenció de l'autor. Es tracta d'un llibre singular, ple de singularitats, com l'article relatiu a la inclusió on l'autora va demanar un font de lletra determinada considerada més inclusiva per la forma de la lletra A. Paral·lelament, des de la coordinació del llibret, s'ha volgut lligar el contingut amb els objectius de desenvolupament sostenible de la UNESCO, els quals cadascun d'ells compta amb un color identificatiu i propi, que tots formen una sèrie d'objectius encaminats a crear un món millor i on els colors també compleixen el seu paper. El que queda clar d'aquesta proposta és que hi ha moltes maneres de ser, totes elles vàlides i úniques. També hi ha moltes maneres de representar el que som i que aquesta ha estat la nostra, encertada o no. Així és com som. Molt bé.
Baix-la-Mar i els que coneixeu la trajectòria més o menys de llibret de Baix-la-Mar, sabeu que nosaltres fem diferenciem el que és la part fallera i després les col·laboracions literàries, els articles que la gent, a les persones que demanem. Fins ara sempre l'hem titulat a les nostres farfalleres en alguna frase, en un nom que era propi de nosaltres. Bé, el llibret, com hem dit, es diu Som, i som. Primer, us tinc de dir que som nosaltres, serà la part fallera de com som nosaltres, que representa la nostra història i les nostres peces. I després la resta del llibret és com som, d'on som el que mengem, som so, som comunicació i també som. Ara li donaré pas a Jaume Pérez. Jaume Pérez forma part de la delegació de llibret i a banda és el delegat. Ell és el que s'ha encarregat de fer la introducció. Primer que res, bon dia. Jo soc el Novens aquí i primer contar una anècdota. El primer dia que em van dir de fer el llibret en ells, ho podeu imaginar. I el primer dia que em vaig reunir amb ells, igual, també. Com veure allò, una lluita entre dos idees molt diferents, però que al final sempre hi ha un punt que coincideixen i van al mateix lloc. Però jo crec que ells dos han de quedar igual, perquè va ser la primera reunió que vam fer i jo no vaig articular paraula. Jo només que mirar al costat i a l'altre costat i no sabia com incidir, no sabia, i jo dic, ui, mare de vostres, què és? Però només és veure en qui estic, en ell, en Vicent, estic en Lola, la trajectòria que porta Miguel Pressupost, ho podeu imaginar, i em toca fer a mi la introducció d'aquest llibre. Per això dic, aquí hi ha una frase que dic que el llibret d'enguany emergeix d'un caos controlat de paraules i sentiments, i és que era així. És un caos controlat de sentiments, perquè sí, perquè estem comptant com som, qui som i què som. I és un caos controlat, i diuen que del caos sempre és el millor. Hem intentat que és que era el millor. El millor, Baix-la-Mar sempre intenta fer el millor. I enguany pensem que ha sigut un molt bon llibret, molt reivindicatiu, continuem amb la nostra reivindicativa, hem donat un passet més encara en els ODS, que ho expliquem ahir, cada pàgina porta el seu ODS representant el que representa els ODS, i és un viatge, el llibret és un viatge al llarg del temps i cap on anem per a saber qui som, com som i què som, per a respondre aquesta paraula que sempre ens hem fet. Este llibret jo crec que té moltes respostes a aquesta paraula i crec que ahí està reflectit. Jo trobo que el del caos controlat de paraules i sentiments és perfecte, perquè va ser així. Va ser un xoc de trens al principi que jo no sabia per on eixir. I al després dona gust veure com al voltant del temps tot roda i me'l puesto en el lloc. I el lloc és el llibret este, que és Som. També dic ahir que és un llibre que és dens, sí que és dens, perquè té moltes vessants, moltes diferents, molt per a llegir, es deu de llegir. Jo us convido a llegir el llibre perquè té molt bons articles, sense pressa, i un llibre per a mastegar i reflexionar, fet de cor i d'ànima, com nosaltres som. I així està fet per 4 cors que estem aquí sentats, 4 cors de Baix-la-Mar, i que hem intentat donar tot el millor de nosaltres perquè vosaltres després, quan obriu cada pàgina i mastegueu el que n'hi ha allà dins, sentiu reflectit el que nosaltres hem intentat reflectir i que és Baix-la-Mar pur el que tenim aquí. I espero que us agradi molt i ja a partir d'aquí ja es comença el que és el llibre. Vull comentar-vos també que les fotografies que anireu veient
en cada article no hem buscat fotografies de ninguna classe, sinó que els nostres càrrecs són els protagonistes de cada un hem intentat lligar-los en cada un dels articles i ja està. Les fotografies dels càrrecs són de César Roa. Les fotografies oficials dels càrrecs són de Peque. Les fotografies que ha portat Masu Sentí i Toni Reig, i hi ha un parell de fotografies que les hem tret de hogueras.com i sempre digital. Volia recalcar això perquè ara començaré a parlar de les fotografies. Bé, comencem ahir. Som nosaltres. Lola? Som nosaltres. Com som nosaltres, a nosaltres no ens identifica ningú millor que els nostres càrrecs, no? I així comencem. Som nosaltres, la nostra gent. I comença en la fotografia, com no pot ser d'una altra manera, seguint l'estructura dels llibres de la Falla Baix de Mar, de la presidenta, que fa el seu saluda, una dona que és per primera vegada una presidenta de la Falla Baix de Mar, també la primera presidenta d'una falla de secció especial, i que obri tot un camí. Ningú millor que Carol podia ser la primera presidenta, ningú millor que Carol, tu ho saps, i ho sabem tots, i jo crec que t'ho dic com a dona, que estic molt orgullosa de que hagis estat tu la primera presidenta. I al llarg de tota a tots. I jo crec que és just reconèixer-ho aquí. Carol sempre forma part de la Mar és Carol. A més, ningú podia acompanyar a Carol millor que Mar, no? Perquè el seu nom ho porta. Mar és la nostra fallera major, una fallera major fantàstica, una gran lluitadora, una lluitadora per la igualtat, per la integració, per la inclusió. Clar, és que no podia ser una altra persona, havia de ser Mar. I hem acompanyat les paraules de Mar per un extracte de les paraules que li va dedicar les seues amigues Aina Grimal i Nerea Pastor, que van ser les seues exaltadores i les seues mantenidores. Impossible incloure el text complet, un text preciós, perquè escoltar-lo allí ens va commoure a tots, a tu i a tots. Però nosaltres hem triat una part, la que hem considerat més adequada. Agrair a Aina i a Nerea les paraules que el van dedicar, que han servit per a il·lustrar la teua fotografia. Sempre fantàstica, sempre propera, sempre tu, Mar. Moltes gràcies per tota l'ajuda i per tot. I ara estem primer en la part gran, després aniran als infantils, no? I després tenim fills i filles de la Milla. Nosaltres sempre procurem, ho fem, o almenys ho intentem, que tot tinga un llenguatge inclusiu. Per això volíem que fos fills i filles de la Milla, que ens incloguera a tots. L'explicació de la falla, que ja aquesta vegada l'ha fet a Miguel, no consta però l'ha fet a ell, i l'artista, ja sabem tots que és David Sánchez Longo. El dia 17 ens veurem al carrer. Nada más que decir. I sempre és un criteri que seguim a Baix de Mar, acompanyar tots els premis que la falla ha recollit al llarg de l'any 2022. Són molts i tots això estan ahí. Vull fer un comentari. Anireu donant compte al llarg dels articles, no sé si ahir s'apreciarà molt bé, tots els articles tenen el seu nom, el seu títol. Aquí veiem que es diu Premis Falles 2022, però no sé si ahir s'aprecia. Es refereixen als ODS, no? No, als ODS sí. Els ODS aniran apareixent, cada ODS anirà apareixent en cada article. Però baix dels premis són unes xocotetes marques d'Euia que es consideren el títol. En aquest cas, no sé si s'aprecia,
que us diu som el que fem. Sí, Vale. això és una llar, sí. Va. Diu, Sí, bueno, aquí mireu els premis, tot el que van... Tots els premis que hem guanyat, d'acord? En l'any 2022. I passem a Luca, a la president infantil. Luca no està avui, però Luca és, si em permetiu l'expressió, Luca és la llet. Luca és un president fantàstic que es creu que és president i que sap estar i ser president de la mar. Jo crec que és un gran defensor de la mar, ja no com a president sinó com a persona. La veritat és que ell ho ha après, però té un gran relacions públiques. A Luca el podem portar on vulguem i dir-li, tu ves allí i explica de dónde vienes, que ell ho explicarà perfectament. Jo em sap mal perquè per motius de salut no pot estar avui aquí, però m'haguera agradat molt que estiguera perquè esta fotografia és fantàstica i ell ens ha fet una salutació orgullós d'allò del que és i com es senteix. I junt a Luca està Candela, com no pot ser d'una altra manera, una xiqueta dolça, estupenda, fantàstica, una xiqueta de la mar i que li encanta pertànyer a la nostra comissió, que es senteix molt orgullosa de ser qui és i d'on ve i que té aquest port fantàstic de Fallera Major i de Fallera. I nosaltres hem volgut acompanyar la foto de Candela amb també un extracte de la seva exaltació, les paraules que la seva cosina Alejandra Álvarez Marco li va dedicar quan el dia de la seva presentació. I ara des d'aquí miraràs a ells, veuràs l'estima dels teus pares en els seus ulls, endevinaràs en el nostre iaio Manuel el sentiment mariner i res més a afegir. Luca, Candela és de la mar i ho viu immensament. Sarkara és el monument infantil, està realitzat per Bernardo Estela Parra i ve acompanyat d'una explicació, que també aquí no està faltant l'explicació, me l'ha enviat el propi artista. Va acompanyat dels Premis Infantils 2022 en un logo que diu Som el que vindrà. Des d'ahir no es veu, no s'aprecia. No s'aprecia. I, per supost, a continuació, els ODS és l'ODS número 4, que és l'ODS d'educació. Cada una de les fulles porta un ODS explicatiu d'allò que vol dir. No el dius avui, ja millor. I, per supost, la comissió gran també porta Som falleres i fallers en comissió gran i en comissió infantil Som futur. Baix de Mar 2023. I aquesta part acabaria en Som història. Som història és hem dubtat molt, nosaltres som la nostra història. Tots els llibres de Baix de Mar porten des de fa molts anys un recordatori dels últims 25 anys. Sempre es fa una menció a què va passar 25 anys enrere. Clar, enguany hem acumulat, perquè en l'any 2020 va ser l'última vegada que ho vam fer, en l'any 2021 no va veure un llibret, va ser un llibret digital que no va tindre res a veure, en l'any 2022 no vam fer el llibret. Llavors, nosaltres sentíem que havíem d'arreplegar així Som història en tots els exercicis fallers que teníem pendents. I així no ho vam fer, per això som 25 anys enrere, s'ha dilatat més del que és habitual. Però quasi que teníem l'obligació moral i legal, si em permetiu, de fer recordar a tots i posar-nos al dia, anem a dir, per a poder seguir en cada llibret en el lloc en el que ens correspon. Es fa una xicoteta introducció en Som història. La primera vegada és l'exercici 95-96, que va ser el president Sergio García. Anna va ser la fallera major, Ana Guardiola. La fallera major infantil va ser Aida Crespo Sánchez i el president infantil Alberto Vaz, efectivament.
en l'any 96-97 va ser l'any del cinquantenari, en el qual Sebastià va ser el president, Anna Sobrecases la fallera major infantil, la fallera major gran va ser Isca Noguera, gràcies, perquè moltes les emocions, i Josep Marí Alexandre va ser el president infantil. I en l'exercici 97-98, Vicent Moreno Suig va ser el president, Vicent Moncho Suig va ser el president, Anabel Fontanet, la fallera major infantil, Maria Moncho Suig, la fallera, no al revés, perdoneu, Anabel Fontanet, la fallera major, Maria Moncho Suig, la fallera major infantil, i Pablo Romero Collado, el president infantil. Entonces, hem fet com, hem arreplegat coses curioses de cada moment. Aquesta és la part també institucional i oficial que nosaltres posem a les falleres majors de Dénia, que estan aquí presents, gràcies també per la vostra assistència, el president de la Junta. I sempre Jaume Pérez sempre es dedica uns versos, un poema. Sí, com ja és normal, en el llibre també intentem fer unes xicotetes pinzellades i fer-ho d'una manera diferent. En vez de fer-ho en prosa, però ho fem en poesia. Espero que els agrada dels tres, tant a la fallera major com a la fallera major infantil com a la nostra representant a l'acord. Són xicotetes pinzellades que intenta descriure-les a ells més o menys com són. Intento que els agrade i espero que els agradi a tots. Com sempre. Bueno, ara és un moment un poquet més, abans de passar a lo que són les col·laboracions artístiques, col·laboracions literàries, és un moment per explicar-vos un article que les circumstàncies us han fet incloure en el llibre. Es diu Som Eterns. I Som Eterns ve dirigit per a Manuel Marco. Quan treballàvem en el llibret, la presidenta se li va ocurrir la idea de podríem fer alguna cosa per a homenatjar a Manuel. Podríem fer, clar que sí, no? Però algo que no fora efímer, algo que quedara aquí. D'aquesta manera, nosaltres vam idear un article dedicat a Manuel Marco Marco. Som Eterns va ser una idea de Jaume, que va dir jo crec que Som Eterns és el que millor encaixaria, no? I hem arreplegat una sèrie d'articles que hem anat fent dedicats a Manuel al llarg dels anys. Un article que li van dedicar l'any 2013 en el llibret de la Falla, un altre article que li van dedicar en l'any 2017 quan li van fer un homenatge per complir 50 anys, i de tots aquests articles n'hi hem fet a Manuel Som Eterns, perquè efectivament Manuel ha creat coses que perduraran per sempre en la nostra memòria, que no les podrem tocar, però que totes les persones que han viscut la seva creativitat, que han vist fer les seues obres d'art, els ha transmès sentiments d'estima, d'emoció, i per tant, Manuel serà etern, sempre en nostra mar. No vull entrar en més detalls, perquè Candela no para d'estar molt emocionada i no pretenem que avui sigui un dia trist, simplement que siga un dia més en el que reconeixem els nostres el que han sigut i la importància que han tingut per a nosaltres. I ja no vas a llorar més perquè vaig a la pàgina, ¿vale? Efectivament, ara comencem el que diguem com som. Comencem dient que som valents i valentes. En aquest cas, anem a tractar la valentia des del punt de vista de la lluita contra el càncer. Ens vam posar en contacte Vicent Bisquet,
li van dir que nos escriguera uns xocotetes frases, un xocotet article respecte a què són, què fan l'associació amb un contracte. Vale, no vaig a dir-vos res, però simplement sapigueu de que no està signat perquè m'ho va demanar ella que no signara, que fora amb un contracte. Vale? I ahir també es donarà una marca allà baix que es diu Sol Valentes Amunt. La fotografia que veieu és la de César Roa en uns buscadors de color rosa. Som valentia amb un contracte. El següent és Som Igualtat. Aquest està també fet per la nostra gent. Si vol és la nostra delegació d'Igualtat de la Falla Benlamar, que està conformada per Núria Mas, Laura... Un grup de persones, de dones, que estem en la delegació d'Igualtat i Diversitat, i elles han creat des d'aquesta delegació, han presentat una idea de l'orgull que senteixen de ser defensores de la igualtat i de ser reivindicatives, se nos acaba de dir esto un poquito, la necessitat de reivindicar la igualtat i la inclusió, i és el seu punt de vista, el punt de vista de la delegació. I vaig també ficar la marca d'àudio. Som com volem. Som com volem. Sí. I el full següent, l'article és Som Inclusió i Diversitat. Som Alternativa, està fet per Júlia Pineda. Júlia Pineda està vinculada a la Falla Benlamar a uns temps, és una xica d'arquitecta, està treballant en València, i ella pertany a un grup d'arquitectes que en el seu moment van plantar les falles experimentals que fan a València, i parla d'una altra manera d'autogestionar les falles, no de la manera tradicional que els fallers fem. No ho vaig explicar-vos tot perquè m'agradaria que el llegireu, que opinareu. Este article convida a reflexionar i a que participem en això. Ella pertany també a un moviment que es diu falles populars i combatives, en fi. Són unes falles que no estan reglades, però són un altre tipus de falles que us convida a que les coneguem. També, ahir sí que es veu la marca d'àudio que diu que repensem el que som. Sí, i som festa. Les falles, és que som això, som festa. A part de moltíssimes coses, som festa. I què millor que Òscar Mengual, el regidor de festes, per escriure aquest escrit. El tenim per aquí, donar-li les gràcies per haver d'escriure per a nosaltres, i què millor que ell que per escriure-nos és la festa de les falles. I és un xicot de repàs per a tot el que és la festa de les falles, i que a banda de ser festa som algo més, que gràcies a això ens van donar el Premi de Patrimoni Material de la Humanitat. És un xicot de repàs, ens ho explica tot molt bé, i tot és un passeget que també m'agradaria que llegireu, i és més o menys saber com és la festa de les falles. A part del que és el monument, del que és tot, a banda de tot això, és molt més. Com ja anirem veient també dins del llibre, són moltíssimes coses. Vol donar les gràcies a vostè per haver escrit amb nosaltres. Entre altres coses, també titulem Som... D'eixir al carrer. Això és una altra cosa que es diferencia de moltes festes, és de viure molt, molt al carrer. Esta és l'altra part, aquesta és molt... D'on som? Som d'aquí, som d'allà, som del nord, som del sud, som, d'on som? Bueno, qui millor que has començat en este apartat d'on som. Què són les falles de Dénia? Les falles de Dénia per Jaume Bertomeu Català, president de Junta Local Fallera. Trobo que és la primera vegada que escriu en un llibret de les falles de Dénia. Doncs bé, s'ho mereixia que li donarem aquesta oportunitat. Això va deixar el seu article com són les falles a Dénia, però és en l'apartat Som d'ací.
Vale? Jaume ho explica també molt bé com són les falles, com lluitem les falles per a aconseguir les nostres això, que mos creguem el que som, que no som unes falles de poble ja, som unes falles que podem competir i podem estem al nivell d'altres falles, d'altres poblacions, i en fi, també vos convido que llegiu i que opinem. Bueno, pues este fallet, como Elida dice, ese loco bajito, bueno, pues esta persona, este fallet, nos reafirma en una altra forma de descriure el que Jaume també ha dit abans. Les falles de Dénia, com són, el vestigi que tenen, que a ell li agradaria un diament de falles per a veure les falles de Dénia, i també ens veiem un xocotet calbotet, però que bueno, que les coses són, com bé diu el llibret, i no com voldríem que foren. O que ell volguera. En fi. És una mirada diferent. És el que volíem en aquest apartat. La mirada nostra des de dins, ara la mirada des de fora. Per exemple, de València, del Cap i Casal cap a nosaltres, com mos veuen? Jo no és per fer-vos boleta, però m'agrada la frase que comença l'article que diu: som un miracle, les falles i els fallers de Dénia sou un miracle. Efectivament. I ahí lo dejo. O sea, que llegimos-ho, que val la pena. És un personatge que té moltíssim recorregut, i es nota la manera d'escriure, com ho explica i la manera de veure-nos. Molt bé. Està molt bé l'article. Bueno, i aquí també pues, som del sud. Hem volgut rebuscar una altra mirada des del sud, com ens veuen o com troben. Vaig contactar amb este senyor, Miguel Ángel Durabat, ell és fogueret de la foguera Sant Blas Baix, a part és llicenciat en història. Este xic ens fa un xocotet, no. És l'article més extens que tenim. Un dels articles més extens, perquè ell ens fa un recorregut entre... Intenta fer un paral·lelisme entre el que és les falles i les fogueres. Sempre intentant arribar a un nexe d'unió, que el nexe d'unió sempre són, a la fi, els artistes. Perquè el nexe d'unió que n'hi ha, més o menys, ell compta les diferències que n'hi ha de la manera de fer el que són les fogueres i el que són les falles. Quan tu veus una falla, saps que és una falla, quan veu una foguera, saps que és una foguera. Ell vol remarcar aquestes dues diferències, però sempre n'hi ha un nexe d'unió que són els artistes. Per exemple, Ramon Marco, que ha plantat falla aquí en Dénia, per exemple. Entonces, ell és una miqueta extens, però està molt bé de llegir i ja està bé. És una altra mirada diferent, és una mirada fa un poquet d'història, del començament, de les dates, tot el que més comencen les fogueres, a intentar fer un paral·lelisme junt amb el que són les falles. Més o menys intentar buscar un nexe d'unió entre una festa i l'altra. Aquí ens hem posat la foguera de l'Esplanada de l'artista que avui hem plantat nosaltres, que és Santi Rom. Som de. Este apartat és som de. Què podem ser? Però en aquest cas som de Síria. La veritat és que som de Síria. Les falles i Vall de Mar i Dénia en general. Ahí també hi ha una xocoteta Mercadèvia que es diu Som Il·lusió. Bueno, aquí Toni Rey i Miquel Forna aprofiten la pel·lícula del Capitán John i la visita que fa a Dénia després de 50 anys. Ell es retroba en Dénia, li fan un xocotet tour per Dénia, però fins que no arriba a Vall de Mar no es reconeix ell quan era un xocotet que acompanyava a son pare i a el rodatge de la pel·lícula i tal,
I aquí mos il·lustren unes xicotetes fotografies. Una és del rodatge d'esta i l'altra és de la pel·lícula de Tres Mosqueteros de John Pujol i del Raquel Welch, que malauradament ha faltat estos dies enrere. Esta és la foto del xiquet que era ell, no? Era ell, que està amagat en una escaleta tirant tous als soldats. I esta foto està feta després de quan ell fa la visita a Dénia, no és al mateix lloc perquè l'altre era un decorat, però bueno, més o menys ve a ser. És molt curiós també perquè ells tenen un buscador per internet de pel·lícules i volen saber la situació, perquè Dénia, a banda d'això, s'han rodat una unitat de pel·lícules. I en el buscador de pel·lícules diu que poses Baix la Mar i no apareix res. Efectivament, apareixen els cognoms d'alguns artistes, com la Mar, etc. Però ells acaben dient, hi estarem, però és evident que som. No estarem, però és evident que som. Sí, perquè és curiós, perquè totes les pel·lícules, quasi totes les que estan rodades, totes ells, és en el barri de Baix la Mar. Quasi totes. Entre l'Esplanada, l'antic Arrabal de la Mar, quasi totes les pel·lícules estan rodades allà. Ells fan un recorregut que no anem a dir-ho perquè m'agradaria que em llegireu, però està... És un article molt interessant. Continuem en Som d'Història. d'Història. Jo tenia moltíssimes ganes que m'escriviera en el llibre de la Falla Baix la Mar. I tenia moltes ganes perquè m'uneix amb ella en una relació personal de fa molts anys, jo crec que de tota la vida, no? I m'ha sigut molt bé perquè jo no veig res, no ho saps. I bueno, mos hem criat junts a les Rotes i mos coneixem des de sempre, no? Però a mi m'apetia que Masu escriguera en el llibre de la Falla Baix la Mar i escriguera el que ja volguera. Així que em vaig posar en contacte amb ell, bueno, així no van decidir del llibret, va ser cosa consensuada, i li vaig dir, mira, volem que escrigues, i volem que escrigues sobre el que a tu et dóna la gana, però que siga sobre Baix la Mar, no? I ella va triar, dins d'aquest apartat de Som d'Història, la fàbrica del gel, no? I de la família del gel, i contar la seva història. És un article que mescla la seva professió com a historiadora, com a arqueòloga, actualment responsable del Servei d'Arqueologia de l'Ajuntament de Dénia, com la seva vivència personal en les famílies relacionades amb el gel. És un article fantàstic que a mi em lleva ja esa que tenia jo que volia que ella escriguera fora com fora i que jo des d'ací li agraïsc profundament que us hagi escrit per al llibre de la Falla Baix la Mar d'este any. I en el fons d'aigua que ella ens ha aportat, Miguel va decidir posar Som el que fóra. I això és el que aquell quiz que es veu. Som el que fóra. Així que Masu, moltíssimes gràcies i vos anime a que llegiu aquest article que de segur no vos deixaré indiferents. Som esport. Som esport, també som esport. I direm les falles i l'esport. Sí, som esport, i què millor per escriure aquest article que François Crespo, la distància per així, que està per així. Només donar-te també les gràcies, com hem donat a tots, perquè qui millor que ella, que ens explica una miqueta. També és un viatge xicotet, és com a tirar enrere perquè ens recordam de tot el que fèiem antes en les falles en qüestió d'esport, que ara avui en dia malauradament ja no es fa. I com ho prenien d'aquella manera, que és veritat, com ella parla moltes vegades, que pareixia un Madrid-Barça. Havien partits que allò era increïble, era una cosa increïble. A part de la Montserrat, el que feien, que siguin disfressats, era molt diferent del que fèiem ara. Però sí que s'ho prenien molt seriosament. Jo he vist prou tanganes i prou coses allí, prou sèries. I ella mos fa un xicotet, inclús, me'n recordo també que ella conta que lligarà al bàsquet, igual que m'agrada a mi, el torneig de bàsquet que feia la Falla Baix la Mar, que per cert jo vaig jugar. I li dono les gràcies perquè llegint aquest article jo he pogut tornar arrere
al principi de quan jo vaig començar en Vall de Mar. Només donar les gràcies, crec que tots vosaltres quan llegiu també podeu tornar darrere perquè l'esport també ha sigut sempre part fonamental del que és l'espai. Vale. Este també té la seva marca d'àvia que és Som Passió. Val? Bueno, Som literatura, no podia faltar. I què millor que el nostre delegat de cultura. Jaume Pérez. Som dirigir-nos. bueno, este ha sigut complicat. Jo trobo que és un calbot perquè ha morat el mateix. Sí. Jo trobo que és un calbot que mos pega morat el mateix. Jo és una crítica xicoteta, perquè ara que està molt criticat que es pugui fer un llibret, o que la literatura fallera no val per a res, o que és cara, o que no serveix per a res, jo no estic gens d'acord. Per això he escrit un trosset ahí que dic, tinc la sensació que ara el llibret i la literatura fallera ha perdut el seu interès, mana el capitalisme, i pense que és així. I pense que la gent mos en tirarà ja, no, la crítica la fem ràpida i el llibret també ho fem ràpid i ja està. Jo penso que tenim que tornar a recuperar això. Per això jo dic que hi ha literatura de Canya i Cordell. De Canya i Cordell perquè les crítiques d'abans en les falles es picaven a l'estesa. Els cordells en un canyís i s'apegava-hi la crítica i es penjava. O es ficava baix de cada falla o als cantons dels puestos on es plantava la falla perquè la gent poguera llegir-ho. I inclús també es picaven en les paradetes que havien al costat de les falles. I la gent anava, pagava, comprava per a llegir-ho. És una crítica a nosaltres mateixos, a mi. És conforme jo ho veig, perquè jo crec que els escrits i el que és la literatura és el que li han donat a la falla el que és avui en dia les falles. Li han donat identitat, perquè si no tindrien la identitat del que és avui en dia. És a dir, seria, conforme vaig veure un escrit ahir, que seria tan sols una fogata molt bonica. I jo crec que és així. Jo crec que és així. Va, continuem. Som de turisme i falles. Volíem també tractar este tema perquè en realitat som de turisme. Este té el subtítol o la seva deixada de Som d'acollida. Aquí ens vam posar en contacte amb el secretari autonòmic de turisme, Francesc Colomer, i esta persona m'ha escrit, m'ha fet un xocotet escrit, parla això, del turisme, les falles, la cultura, el que representem, la manera que tenen també de vendre-nos les falles com a un reclam turístic, etc. Està molt bé, com veieu les fotografies dels nostres càrrecs que estan buscant ahir en el seu pla on tenen que anar Fan turisme. i estan fent turisme. Estem totalment integrats, Jo vos veig ahir i jo dic, ai, escolta, la veritat és que vos podeu dedicar a posar, perquè mai Déu senyor, vau integrar ahir. Molt bé. I ara Som el que mengem. som el que mengem. Aquest article també... També està molt bé aquest article. És un article que ha escrit Paula Quintana Martí i és un article molt divertit d'una persona que es considera amb molta sort per haver-se criat entre fogons, caldos i paelles, que diu que la seva casa té 124 anys, que es senteix orgullosa i que la gastronomia és la clau de tot. I que si no és així, que a veure si ens podem imaginar unes falles sense paelles o unes falles sense puchero. I que la festa és la festa, però tot va acompanyat de menjar. És un article que es llig molt bé, de fàcil lectura i a més molt divertit. Us recomano que els nostres càrrecs aquí van col·laborar en una foto i està molt xulo aquest article. I passem a Som. És un article fantàstic este, el de Josep Marí Alexandre. No? És brutal. Musicant la festa, festejant la música. A Josep li van demanar, a voltes la casualitat, quan parlàvem abans que fa 25 anys van replegar tot, quasi, dona la casualitat que en l'article de fa 25 anys van incloure els càrrecs dels 50 anys, que estaven a Sobrecases, i Josep Marí, que van ser els càrrecs infantils. Que casualitat que
en el mateix llibret en el que repleguem aquest moment, que no era el moment en què li tocava cronològicament, circumstàncies ho han pogut així, no? Han introduït l'article de Josep Marí, que va ser president infantil en el 50enari. És una casualitat, però... I ell li van dir, bueno, tu conta'm què és el teu punt de vista de la música, de la festa. I ell crea una història de com agarra el cotxe des de València fins a Dénia, a casa de sa mare, al carrer Pont, i en tot aquest trajecte les músiques que van sonant i el que a ell li inspira en cada moment. La muixeranga, cada música com sona, les persones a les que li recorden. És un article brutal, sincerament brutal, que parla de la seva relació amb la música, de la seva banda, les Cachorres Band. És un article fantàstic. Josep no està avui així, perquè ell és un home també molt ocupat, però realment és un article que val la pena llegir, ple d'estima cap a les falles, d'estima cap a la festa i d'estima cap a baix la mà. I n'hi ha que llegir-lo. Jo us recomano la seva lectura. Jo sé que sa mare està per aquí, sí, està ahí, jo pot estar orgullosíssima d'ell, perquè és un article fantàstic i transmet el nom nostre, el nostre agraïment per haver fet una joia així per a Faix de Mar. No, és tremendo, perquè va llegir-lo i va fent el camí de València cap a Seix. És brutal. Tremendo. Bueno, les falles també són comunicació. En els temps moderns no podia faltar la comunicació que fem les falles en les xarxes socials. Com som el col·lectiu faller a les xarxes socials? Per Celia Marín, periodista. Celia Marín hoy en dia forma part està en la UPV, en la Universitat Politècnica de València, forma part del Departament de Comunicació i bueno, ella ens diu com es manegen les comissions falleres dins de les xarxes socials i efectivament diu que no és una cosa fàcil, que les falles no venen marques, com no som influencers, però que ens sabut posicionar-nos més o menys en les xarxes socials. I ella també troba que també som d'escoltar, Som de contar. som de contar. Sí, el debat, el de Josep també és molt curiós, som d'Amparo Roca. Som d'Amparo Roca, sí. Sí, perquè parla. Bueno, pues el de Celia Marín, com us dic, que també està molt bé i dona gust de llegir-lo i de saber com ho manegem. És el col·lectiu faller dintre de les xarxes socials. Som de contar-ho està bé perquè impera el immediat avui dia. O sigui, avui dia portem el mòbil damunt en d'això, encara no ens hem investit i hem penjat dins de la xarxa. A les xarxes socials i a tot el món sap com han investit. Abans no, abans tenies que fer una foto, tenies que esperar-te a que el revelar en el carrer, la veureu tot. I parla sobre això també, la immediatesa de lo que són les xarxes socials avui dia. I les avantatges i els prejudicis que pot portar-te si no ho fem bé. Diu que respecte a aquestes persones que són la nostra comunitat, essencialment per respecte a la nostra pròpia identitat, diguem, la nostra presència digital. També fa una defensa de la llengua, del valencià, que hi ha que gastar-lo també. Gastar-lo adequadament. I per últim, també som. També som és el que ha anat, ha anat veient en els articles anteriors, heu fixat que havia xocotet requadrets. Aquests requadrets eren les ODS, que són els objectius que va marcar l'ONU del 2015 i ara hem fet també un article per a explicar-vos més o menys també som ODS i el Montfaller.
Realment, els Objectius de Desenvolupament Sostenible van creat per la ONU en l'any 2015 i que pretenen acabar amb la pobresa, fer un món millor, no? Una agenda que hauria d'estar en el 2030, no sé si arribem. La veritat és que el que hem volgut reflectir en aquest article d'alguna manera és que nosaltres sí podem aconseguir o podem col·laborar en el compliment d'aquests objectius i ho podem fer individualment com a persones, com a col·lectiu. Nosaltres com a col·lectiu fem, participem en el Premi d'Igualtat i Diversitat, estem fent gran l'objectiu d'igualtat i diversitat, no és algo aliè a les Falles, forma part de la nostra idiosincràsia. Quan parlem o les Falles col·laborem, i ho fem quasi totes les Falles de Dénia d'alguna manera, arriba Nadal i fem com una xicoteta aportació al banc d'aliments, això és ODS, és un objectiu de desenvolupament sostenible per a la pobresa zero i per acabar amb el fam en el món. Forma part de la nostra aportació dins dels nostres medis. Quan participem en el Premi de Medi Ambient, per exemple, estem intentant fer un món millor i per això les nostres aportacions en matèria de medi ambient són ODS. O almenys intentem que ho siguin el millor possible. Quan canviem les bombetes de la nau i les convertim simplement en LEDs, estem fent ODS per a millorar la nostra energia. Quan Sergio recicla d'una mateixa cosa 1000 coses i en una cosa fem 1000 coses diferents, això és ODS. Això és reciclar i reutilitzar per a tindre un món millor a l'altura de tothom. Jo crec que les Falles del 2030 hauran de ser sostenibles o no seran. I en això, més o menys, tracta l'article sobre els ODS. Però no podíem acabar el llibret. No podíem acabar el llibret aquí, perquè no era possible. No era possible. I enguany, aquest llibret té una altra part. I és això. Som d'escoltar-nos. És la banda sonora del llibret. Us pareixerà estrany, però original. Aquest llibret té banda sonora. Cada persona que... Cada persona que ha escrit, que ha col·laborat, li va demanar una cançó que a ell li agradara, que a ell li portara bons records, que a ell o a ella i tal. En fi, totes aquestes cançons les hem col·locat en una playlist i tu capturaràs Ho podem fer des d'aquí, si el codi QR i automàticament podràs escoltar les cançons. Abans d'això, esta playlist s'actualitzarà progressivament perquè també anem a demanar-los als nostres càrrecs que ens diguem una cançoneta, també per a posar-la. Però si ho dient ja, doncs alterava. Tampoc volíem oficiar, entonces la cançó que s'actualitzarà i es posarà. Confiem en que us agradi i que disfruteu d'escoltar-lo. I ja està. El programa del dia 7 d'abril i com sempre tenim que donar les gràcies a les empreses que col·laboren perquè puguem editar el llibret. Com sempre, gràcies infinites i esperem que quan la tingueu a les vostres mans us agrade, ho disfruteu, gaudiu de llegir-lo i que... I el podeu criticar també, que per això no ho faig. Exactament, per això sentem crítiques. També hem de dir-vos que hauria pogut ser més, però és el que hi ha. Jo estic molt satisfeta del llibre. Crec que identifica molt el que som. I pense que, bueno, podria ser d'una altra manera, però ja no seria som. I com diu el llibret, este llibret té 2 pàgines, la de davant i la de darrere, que identifica com som. Som com som. I al que li agrada, que mire, i al que no, que tanque la porta, no? Doncs al final, això és el que hi ha. Som com som.